L'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat continuen endavant amb el projecte d'esponjament de Can Anglada amb el reallotjament de les primeres 5 famílies residents a edificis a enderrocar. Ja s'han signat les escriptures de permuta amb les quals els titulars de 5 habitatges han lliurat la seva propietat a l'Ajuntament i han rebut les claus del nou pis que els ha estat adjudicat. Aquestes famílies resideixen als blocs 255 bis i 257 bis del carrer de Sant Damià, els primers que s'enderrocaran perquè pateixen una degradació més acusada. Amb aquesta actuació, les famílies en concret seran reallotjades en pisos construïts per la Societat Municipal d'Habitatge de Terrassa al sector de Torresana. S'hi podran traslladar pròximament, així que s'hagin contractat els serveis d'aigua, llum i gas. L'assignació s'ha fet d'acord a un sorteig públic que es va fer el passat 12 de desembre. El procés d'esponjament de Can Anglada s'intensificarà en els pròxims mesos fins que s'hagin reallotjat a les famílies que viuen als 48 habitatges situats en aquests dos edificis esmentats del carrer Sant Damià. En una segona fase es realitzarà el mateix procés amb els residents dels 24 habitatges del bloc 198 del carrer de Sant Cosme. A mesura que es vagin desocupant els edificis afectats, es procedirà al seu enderroc. Es preveu que el primer d'ells es realitzi a mitjans d'aquest 2013. Amb aquest conveni, Ajuntament i Generalitat van acordar aportar 3 milions d'euros cadascuna per a adquirir habitatges existents al municipi, tant nous com de segona mà, i poder traslladar a les famílies afectades pels enderrocs. El projecte d'esponjament del tram nord de Can Anglada farà possible una transformació urbanística d'aquesta zona del barri amb la creació de més zones verdes i espais públics. Com cada 1 de gener, s'apugen els preus de gairebé tots els serveis bàsics. L'aigua és el que s'encareix més, un 8,9%, que suposarà pagar 1 euro de més al trimestre. La llum s'apuja un 3% i el gas natural i el gas butà mantenen els preus. Altres serveis que pugen un 3% són la taxa de residus, l'IBI, la zona blava, el servei de grua i la llicència de guals. Els preus dels aparcaments s'incrementen entre un 3 i un 3,5%, excepte els de la plaça del Progrés i del Vapor Ventalló, que mantenen tarifes. En transports, el bitllet senzill de tren cap a Barcelona s'apuja entre 15 i 20 cèntims. El dels ferrocarrils costa ara 3,75 euros i el de Renfe 2,95. La targeta de 10 viatges per la zona 3 s'apuja gairebé 1 euro i ara ja val 26,40 euros. El taxi s'incrementa un 3,8%. En dies laborables, la baixada de bandera suposa pagar 2,36 euros. Les noves tarifes dels busos urbans està pendent d'aprovació en el ple d'aquest mes. Les autopistes de la Generalitat s'apugen un 3,5% i les de l'Estat un 2,5%. La barrera de Manresa costarà ara 4,26 euros de dilluns a divendres i 7,74 els caps de setmana. La de les Fonts val 1,39 entre setmana i 2,53 dissabtes i diumenges. Els increments més elevats d'aquest any els trobem en l'ensenyament no obligatori. Un 37% al Conservatori, un 25% a l'Escola de Música i un 14% a l'Escola de la Llar i a l'Escola d'Art. Les llars d'infants s'apugen un 7%. Finalment, i a nivell estatal, la compra d'habitatges canvia de règim de l'IVA del 4 al 10%. A més, els habitatges comprats a partir del 2013 ja no tenen deducció. Foment de Terrassa ha contractat 39 persones que configuraran un operatiu de reforç per a les tasques de neteja de la campanya de Nadal i de la Fulla. Aquestes 39 persones prestaran els seus serveis a l'empresa municipal Ecoequip. Són aturats de llarga durada que no estaven cobrant el subsidi d'atur i ara tindran un contracte de 3 mesos. Aquesta actuació constitueix la segona fase del programa ocupacional municipal temporal. Els ara contractats per Foment de Terrassa són 32 peons, 4 oficials de neteja, un tècnic i un administratiu. L'equip es completa amb un tècnic que formarà les altres 38 persones en l'ús de tecnologies de la informació i la comunicació per tal que tinguin més recursos a l'hora de buscar feina quan s'acabi aquest contracte el proper mes de març. L'Ajuntament de Terrassa destinarà més de 190.000 euros al finançament d'aquesta actuació, entre els sous de les persones contractades, el vestuari i eines, entre d'altres. Aquesta és la segona fase del programa ocupacional temporal de l'Ajuntament de Terrassa per l'any que ara s'acaba. Continuen els tallers organitzats pel Museu de Terrassa durant les vacances de Nadal. Activitats que tenen com a objectiu acostar la història i l'art de la ciutat als més petits.
El cicle Per Nadal, un regal del museu, encara la recta final amb dos tallers. Avui demà els nens fan titelles dels Reis d'Orient i resolen el misteriós cas de l'esquelet amb corona. Divendres es farà la darrera sessió del cicle amb el Teatre Nadalenc com a protagonista. Els participants es divideixen en dos grups per franges d'edat, de 4 a 8 anys i de 9 a 12 anys. L'eix conductor de tot el cicle gira al voltant de la figura d'Ègara Sant Pere, una arqueòloga intrèpida i tafanera que cada dia proposa jocs per descobrir els misteris més antics de la ciutat. A més, els participants fan una activitat manual que es poden emportar a casa. Les activitats es fan al matí a la sala de tallers de la Casa Alegre de Sagrera. Si són tallers d'un dia, costen 16 euros, i si són de dos dies, el doble, 32. Als altres tres tallers ja realitzats, els nens han pogut fer postals de Nadal i un regal per als avis de les Riuades de 1962. Per als infants de 3 a 6 anys, el museu també continua amb el cicle Per Nadal, els més menuts al museu. Es tracta de 4 activitats familiars d'una hora de durada i un preu de 2 euros per persona. Aquest dimecres a la tarda els participants podran pujar a la Torre del Palau i demà dijous podran fer un retrat a la Casa Alegre. La Mostra del Coneixement de Terrassa ha tancat l'any 2012 amb 1.860 participants a les activitats formatives, educatives i culturals que s'han celebrat a diferents instituts i equipaments de la ciutat. Aquesta proposta està organitzada pel Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament amb l'objectiu d'apropar el coneixement a la població en general i d'afavorir els contactes en l'àmbit universitari i empresarial. Al llarg del 2012 s'han fet 27 activitats de diversos àmbits amb la participació de 12 centres de secundària de la ciutat. Els instituts Montserrat Roig, Cavall Bernat, Can Jofresa, Santa Eulàlia, Blanxar i Terrassa i les escoles Badruna Vall, Tecnos, El Cingle, Cultura Pràctica, Liceu Gara i Petit Estel la Nova. Des de l'edició de 2011, la mostra ofereix un ventall més ampli d'activitats, però no les programa directament, sinó que les posa a disposició dels centres d'ensenyament i les programa en funció de la demanda. Les sinergies generades pel Servei d'Universitat i Societat del Coneixement amb les universitats i entitats del territori, així com amb d'altres àrees de l'Ajuntament, ha fet possible aquest nou model de mostra amb una oferta molt més àmplia, amb més de 120 propostes. A banda de les activitats demanades pels centres, també s'han programat activitats més adreçades al públic en general, no específicament estudiants de secundària. Terrassa ha estat l'últim cap de setmana del 2012 l'escenari de diferents tornejos solidaris de futbol. Un d'ells va ser el que van organitzar el passat dissabte el Terrassa, el Sant Cristòbal i l'Escola de Futbol Bonaire a l'Estadi Olímpic. Uns 800 jugadors i jugadores de les categories de base d'aquests tres clubs de la ciutat van participar en aquesta primera edició del torneig, l'objectiu del qual era la recollida d'aliments i la seva posterior distribució al Banc dels Aliments. La convocatòria ha estat tot un èxit, ja que s'han recollit 1.500 quilos de menjar no perible, com llet, sucre, oli, pasta o conserves, en un context econòmic molt complicat per a moltes famílies. Cada jugador participant hi ha portat amb un quilo de menjar, fent d'aquest torneig una festa des de la vessant esportiva, però també social. Durant la celebració d'aquest certamen no va poder faltar el tradicional esmorzar entre directives, que va comptar amb la presència de l'exfutbolista terrassenc Albert Luque. Aquest, però, no ha estat l'únic acte solidari de futbol. El camp municipal del Poble Nou també va ser dissabte l'escenari d'un torneig de categories per Benjamí, Benjamí i Aleví entre el club anfitrió, el Sant Pere Nord, el Centre d'Esport Sabadell i el Can Ruiz Rómulo. El principal objectiu, a més de veure jugar els més petits, era la recaptació de joguines noves per a Creu Roja. Molts terrassencs i terrassenques que es van apropar al terreny de joc van fer la seva aportació per a les famílies més necessitades perquè cap nen es quedi sense joguina en aquestes dates tan assenyalades.